Hola, bon dia, què tal? Vinga, va, una altra recepta. Avui és dissabte i perquè hem fet les clorisses amb salsa verda, farem les gambes amb cava. Vale? Això és una gamba que tenia congelada i bueno, per aprofitar aquesta gamba aprofitarem, es pot fer en llangostí també, que és més petitet i potser quedaria millor, però bueno, tinc aquest gambot. Jo tinc les mans grosses, però mira, la gamba. O sigui, és molt bona, aquesta gamba, queda molt bé. Què farem amb la gamba? Jo recomano treure el que és el bigoti, perquè si això surt de la salsa, no passa res, però que surti per allà al mig no mola, no? És una recepta molt fàcil, molt bona, i ja veureu que us agradarà molt. Què necessitem? A veure, julivert, all, 6 grills, tot això ja ho posaré a la recepta, farina, jo treballo, ja sabeu, farina de morès, maicena, comercialment, sal, oli, el meu amic Pineda, ho veto, però jo sempre es compro cap a casa perquè és amic meu i és un producte d'aquí a la comarca, pebre, que està aquí dins, que jo sempre treballo amb pebre en boles i això fa el molinet aquest que al voltant aquí ho tritura i és més bo, i sobretot el cava, el que sobri de seguida ho posaré a la nevera i ens el fotrem, són un mig litre. I ja està, comencem. 6 alls grossets. Julivert. Recordeu el que sobra d'un pot, tanqueu i a dins la nevera us aguantarà 4 vegades més. Veieu els troncs, però el que ens interessa només és la fulla. Avui perquè ho triturarem tot, veieu l'all que no està a quarts, aquí que faci el flaire també va tot a dins d'aquest bol i ho triturarem tot. Això, posem els alls. Julivert. Uns 130 mil·lilitres d'oli. Deixeu aquí 30 segons que s'escorri. La farina. Ara toca triturar-ho. Posem més candela. Aquesta és la textura que volem aconseguir. No cal passar la Thermomix i tot això, que quedi així està perfecte perquè ara la cuinarem, perquè la farina la cuinarem una mica abans de posar el cava. I el que farem és, mentre cuinem la farina, la salpebrem, aquí hi posem el mig litro de cava
per netejar el pot, perquè tot això s'ha d'aprofitar. Vinga. Amb una paella bastant ampla, vale? Perquè volem fer una reducció ràpida, que surti tot ràpid, perquè el cava l'hem de fer perquè marxi l'alcohol, però primer tirem la salsa. Quin color més maco, Després de 3-4 minuts, segons el foc, 5, més no, hem fet una mica hem fregit una mica la farina, he posat sal i pebre, posarem les gambes, baixo una mica el foc. He tirat el cava, i netegem el bol. El cava el tinc a la nevera, perquè me'l fotré. Tot ja fregidet, i l'he anat donant alguna volta a les gambes. Salo una miqueta a la gamba, i ara ho acaba. I ara el que hem de fer és esperar que es redueixi, tregui l'alcohol, i la farina ja farà la seva feina, i això està boníssim. Ara el tapo i poso una mica de pebre, i després ja connectarem per l'emplatat. Aquest és l'aspecte, i ara emplatarem el plat. Aquest és l'emplatat en general que el posaré sobre la taula i tots n'hi hem agafant. La salsa l'he posat un bol perquè vull emplatar bé, però això la gràcia és la salsa, amb el pa i tot. És molt important. I aquesta és la recepta, la imatge del plat de gambes amb cava. Molt senzilla i boníssima, en sèrio. L'he fet avui al matí, ens ho mengem ara per dinar, però és millor, fins i tot això, menjar-ho l'endemà. Els sabors es concentren, és més bona, però bueno, aquí teniu aquesta recepta. Vinga, fins la propera.